Mendeley permet crear grups amb l'objectiu de compartir informació i col·laborar amb altres membres de la comunitat. Per crear un grup, des de la versió web, cal anar a l'opció Groups i clicar el botó Create a New Group. A partir d'aquí, cal omplir els següents camps: nom del grup, petita descripció del grup i seleccionar una disciplina. Els grups que es poden crear poden ser públics, on qualsevol usuari s'hi pot unir i hi pot fer contribucions, amb invitació, és a dir, que són grups visibles per tothom, però només hi poden fer aportacions els membres del grup. I privats, això vol dir que només es pot formar part del grup per invitació i el contingut només serà visible pels membres del grup. Finalment, per crear el grup, cal clicar el botó Create.